La sala Versus Glòries de Barcelona no tanca a l'agost per vacances. Aquests dies es recupera una de les obres que s'ha pogut veure durant la temporada, Els Rapinyaires, una comèdia sobre l'especulació immobiliària que demostra que la vida al món rural no sempre és tan idíl·lica com pot semblar. Una jove parella se'n va viure a un poble petit de muntanya buscant una vida millor i més tranquil·la que Barcelona. Però el que semblava un projecte rural idíl·lic aviat es converteix en un malson quan s'adonen que els veïns, començant per l'alcalde, estan disposats a fer qualsevol cosa perquè marxin. Els pixapins no són gaire ben rebuts per nosaltres dos i menys si s'hi volen instal·lar al poble i menys encara si és a casa, una casa familiar, que havia estat de la família. Un poble petit, tots ens coneixem, llavors que vinguin de fora, gent nova no ens agrada gaire. Jo no penso marxar i quedar-me sense aquesta casa perquè la volen ells! Situada als anys 80 en un país que tot just començava a construir-se, Els Rapinyaires és una comèdia amb tocs de thriller que denuncia que tots ens podem acabar convertint en petits especuladors. Ella se l'ha venuda la casa i l'ànima. Però tot és igual! No. Només cal que ens posin en la situació adequada i el moment precís i en surt un buitre leonado de dins que, déu-n'hi-do. Jo dono 3 milions de pessetes, eh? I vosaltres netegeu la consciència de comprar les cases a la gent malalta i venir-la a ocupar quan es moren, eh? Com si fossin uns rapinyaires fastigosos. Moltes vegades allò que ens hem jurat i perjurat que no faríem mai, com si es dona l'oportunitat, moltes vegades venem els nostres principis. Amb Els Rapinyaires, la sala Versus Glòries s'uneix als teatres de Barcelona que no tanquen a l'estiu per vacances. I el públic que vingui a veure-la segur que sortirà pensant que tampoc s'ha estat tan malament a l'estiu a la ciutat. De fet, ho fem a l'agost per la gent que ja han acabat les vacances i ja no tenen res més, per la gent que no ha fet vacances... I per la gent que no en fa. Per la gent que no en fa, per la gent que encara no ha marxat. I s'està molt fresc. Una comèdia amb tocs de thriller que estarà en cartell fins a mitjans de setembre. Ivana Piñero, TV3, Barcelona.